no durable ni perdurable. Temps d'un espai esvanit, memòria sense record, rerefons sense nom ni imatge, sublimació d'una aparença, miratge dins un mirall, un ofici extingit, lignit, pedra de l'arbre. El sitger que baixa al poble. La sitja queda amb els sorolls i la fredor del bosc. El foc té un temps per a crear i un temps per a cremar la deixa. Baixa al poble i deixa la riquesa al carboner. Cobert de mascara, una nit en la mirada del dia, el carboner ven el carbó vegetal, jardiner de la flama, Prometeu de la promesa, i tornarà a la brasa, sense reminiscències. Purificació i escalfament del foc. Neteja i adob de la cendra, sense sempres, sense consumpció. El cos viu regenera la impuresa que manté la vida i encén un nou foc per escalfar les primeres clarors tremoloses. El carbó quedi en la seva negror de vidre sense espill ni llum. Ningú no es deté a especular amb l'esponera de l'arbre. Ningú no cerca la seva ombra per escalfar-s'hi. Ningú no imagina la vigor llenyosa de la soca, del tronc i dels cimals. Crema el carbó sense memòria de l'arbre. El segle cerca el sagrat. Tants de segles cercant l'ànima, i l'ànima fugissera no es deixa corporificar, no es deixa baixar a la terra. És de l'esperit vaporiforme o és un constructe, una entelèquia fruit de la por a la matèria pura. Tant de savis cercant l'ànima en l'èxtasi de la consciència alterada, tant de sants perseguint l'ànima oblidant-se de la vida, tanta gent confiant en l'ànima que doni llum a una existència cega. I rau al ventre. No aquell del qual venim, sinó aquell pel qual morim. Avern, foc, forn, gresol al ventre, el teu ventre. Allà fructifica l'ànima, la meva ànima. Allà m'eleva el cel. Aire calent dins l'aire, cos ingràvid en l'espai, expansió de l'univers. Emana del teu ventre per donar-me l'ala vital, i quan l'ala no té mirall on condensar-se, i quan l'afany no té múscul per llançar-se, llavors l'ànima s'esvaeix sense emportant-se el cos allà on l'energia es dissipa. El ballard de l'últim viatge crema junt a la carn esblanqueïda. En el matalàs queda el sot del que no queda. Queda el teu ventre, anhelant, pura ànima. El dolor disposa ordre per no caure en la follia. Amb energia, amb un ànim manllevat a la por de la quietud, cercaràs posar ordre, llevar quietud. Llançaràs pel balcó els obstacles de paper i els digitals, eliminaràs arxius i fotografies, et desfaràs de tot el que descompongui els equilibris dinàmics, ho abocaràs al carrer, directament. No hi ha contenidor que tingui boca per contenir-ho. Ho llançaràs sense concert. I si algú et demanda per llançar andròmines al carrer, hauran de saber que no són andròmines, que són ànimes vanes. I si les forces de l'ordre intenten assaltar el teu desenfrenament, rompràs el silenci, arranjant-te la inèrcia, al·legaràs que
que no hi ha llei que permeti intervenir els somnis en les forces de l'ordre de la memòria. Saps que la memòria és la farsa d'un ordre fòssil. Deixaràs en ordre la casa serenada. Un Andrés radical, sense memòria. L'herba gostejada no reconeixerà la pluja, ni l'herba nova la gostejada. Per què hauries de reconèixer la llacuna secada en travessar aquest prat sense ribes? El prat que s'estén obert, com una crida arpada al temperament. Corres. I quan corres, comences a notar la suor en el coll i en la llacuna que limita la clavícula. T'hi passes un mocador brodat i sents un tacte agradable, com si fos el del mocador de butxaca d'ell. T'asseus sobre l'herba nova i jugues, ficant uns dits badats que no són rampí, sinó pinta entre cabells acariciats. Els passes arran de terra. Se t'hi enganxa un esquelet de fulla. Ossos, la seva nervadura palmada. La culls entre les mans lacustres. Sents una música que et parla sense notes cognoscibles. Contestes amb la mirada. Abans d'aixecar-te i reprendre la teva marxa sobre el prat d'aigües vives, poses l'ànima enervada dins un petit mocador d'herbes. En tornar a casa, la guardaràs entre els fulls botànics del llibre de capçalera.